Targeta de memòria. Benvinguts, benvingudes i benvingudes al programa número 10 de Targeta de memòria. Soc en Mateu Camps i estic... A ver sus expedientes. ¿Cómo? No juega en equipo. ¿Eh? Malas habilidades sociales. Nunca mica, escucha. Però... No comparte. Dormilón. Impuntual. Una mica distraído. Sí, però... bueno. Siempre faltando. ¿Cómo? Cotorra. Oh, serà idiota. Odia los lunes. No, doncs com incoherente. Inseguro. Postergador. Tardón crónico. Críptico. Ah. Enfadica. Mártir, veleta, teme la intimidad, teme el conflicto, ansioso, agresivo. Qué pasada es. Me gusta. Bueno, vale, gracias, GLaDOS. Es molt maja, ¿eh? En el programa d'avui ens acompanya, ja com és habitual, en Gerai Toledano, des de l'altre extrem de l'ADSL. Hola, Gerai. Hola, hola, soy Gerai Toledano y cada día... Mueve los labios al leer, no sabe leer, sin empatía. ¿Qué? Tramposo, ladrón. ¿Esto es verdad? De meriendas. Perfeccionista, ¿qué hay de malo en eso? Alarmista, pirómano. ¿Pirómano? Tarda mucho en el almuerzo. Ignora sus tareas. Nunca bueno. Termina el trabajo. Se ríe de sus chistes. Qué aburrido. Culo inquieto. Esto es verdad. No obedece. Cabezota. Intolerante a la lactosa. Bueno, aquí sí. Sí. Això últim sí que és cert. I aquesta setmana portem una altra convidada, Alba Martos, què tal? Hola, sóc l'Alba Martos i bueno, m'han convidat d'aquest programa d'un joc que... Chapó. Sí, sí. Vens com a convidada experta del joc que toquem bueno. Avui, que és Portal, bueno, com ja podeu intuir. És una persona doctorada en aquest joc. Però veig que aquí, GLaDOS, amb l'Alba no t'atreveixes, eh? Cara de muermo. Bueno, Alba, alguna cosa has hagut de fer per mereixer aquest comentari. No sé si és el karma o què. Probablement matar-la en el primer joc. Pues possiblement. Com tothom. I recuperem el tema de Twitch que vam parlar la setmana passada. Bueno, fa dues setmanes. A l'últim programa vam parlar de Gaming.cat i de les seves comunitats, com per exemple streamers catalans, que fa una labor laboriosa per generar contingut directe a les xarxes socials. A veure, Twitch té molts problemes, tots ho sabem. Començar per l'idioma català, ¿vale? I segurament més idiomes que no coneixem i que la gent també vol parlar en els seus streamings. Però també en té d'altres que passen per l'assetjament, el racisme, la mala aplicació de les normes de la comunitat i el mal equilibri laboral i personal. I d'aquest últim és on vull incidir en aquest fragment. El que hem de fer és... senyalar dos casos, o tres, ¿vale? Un és el de l'streamer anomenat Bodin, de 26 anys, que es va entrenar per alterar els ritmes circadians per poder aguantar 569 hores de streaming mensual. És a dir, hi ha un comptador mensual d'hores de streaming, d'acord? Llavors, si el mes com a màxim té 720 hores, ¿vale? Necessites un... vaig fer el càlcul l'altre dia, bueno, hi ha un número d'hores, evidentment, que has de dormir, no? Doncs aquest va apretar el màxim per poder... dormir només 3 hores i mitja cada dia i streameja durant 19 hores al dia. Buf! Vale? Això, evidentment, és molt dolent, tenint en compte que 569 hores és el 80% de les hores que té un mes. Per tant, el 20% del mes se'l va passar dormint, quan hauria de ser una mica més. Bueno, una mica, potser bastant més, no? Bastant. També tenim el cas de Poshy Bird, de 35 anys, que directament va morir després de fer una marató benèfica de 24 hores. I és una persona que segurament ja arrossegava problemes, ¿vale? Però va acabar fulminat després d'una marató. No vol dir que 24 hores t'hagin de matar, però en el seu cas li van sentar malament. I també hem de fer la menció d'honor a Joe Marino, un altre streamer, que va sobreviure després de 18 hores, però és que al final acabaria desenvolupant problemes arterials i de cor. Per tant, si la gent es mou poc, no fa exercici i a més es posa tantes hores a fer... una activitat com aquesta, doncs és possible que no estiguis preparat. Clar, i cal pensar que no només ho fan per l'entreteniment, sinó que hi ha persones que es guanyen la vida amb aquesta plataforma. Per alguns és una feina i per altres va més enllà i és una activitat que pot arribar a ser molt tòxica. Ni més ni menys que per culpa de la moneda de totes les xarxes socials. L'atenció, els seguidors i els subscriptors.
Inclús Ninja, que vindria a ser el PewDiePie de Twitch, que ara està a Mixer, de fet, afirmava que tenia por de passar massa temps fora de càmera durant el seu temps lliure. Segons càlculs que va fer, tenint en compte una lluna de mel que ell va anar durant 6 o 7 dies, va calcular que hauria perdut entre 200 i 300 subscriptors. És a dir, no és que els hagués perdut, és que directament no els ha guanyat, val? No hauria estat amatent i, per tant, no hauria trobat aquestes persones, no hauria agafat l'atenció d'aquestes persones. Si el temps l'hagués dedicat a estar fent directes, hauria guanyat 200 o 300 subscriptors. Exactament. Aconseguir visibilitat és dur, i els streamers que fan sessions maratonianes tenen por d'aixecar-se per anar al lavabo i perdre part de l'audiència. Però si és tan dolent, per què ho fan? Doncs cal tenir en compte que Twitch es consumeix arreu del món amb zones horàries diferents. Més hores d'emissió equival a més possibilitat de captació de viewers. De tota aquesta informació, Twitch no sap res? No és conscient de que hi ha gent boja a la seva plataforma? Cal saber que per ara Twitch no té cap regulació per prevenir els hàbits no saludables en la seva activitat, tot i que hi hagi usuaris que aconsegueixen tenir un sou dedicant-se a jornada completa, un usuari de Twitch no està considerat un empleat. Els motius són simples, vull dir, l'streamer té total control sobre el seu producte i de la manera de com el distribueix, i alhora cada streamer es paga els seus gastos per dur a terme l'activitat. I per acabar, l'acord amb Twitch és basat en comissions i no en preus per hores. Per fer front a tots aquests problemes mencionats, Twitch va crear un consell d'assessors de seguretat format per 4 streamers i 4 acadèmics per tal de crear un seguit de normes i recomanacions que la comunitat hauria de seguir. Una de les streamers és Ferociously Step. Com? Ferociously Step. Gairebé. Bueno, no? Por ahí. Ferociously Step. GLaDOS tenia raó i jo no sé llegir. Va ser de les primeres streamers transgender en aconseguir el partner a Twitch i la primera en incloure l'emote de la bandera de l'orgull trans, que surt allà a les mans així, si no m'equivoco. Però la polèmica està causant no és poca. A la descripció de la seva fitxa, a la presentació del Consell de Seguretat, diu: la seva lluita per la inclusivitat es basa en crear un equip competitiu compost íntegrament de jugadors que es trobin marginats. Això és una de les coses. I l'altra és acabar amb les mecàniques no inclusives com el xat de veu dels videojocs. Defensa que a través del xat de veu els timbres de les veus es poden distingir. Per tant, si tens veu de noia o ets una noia però amb veu de noi o qualsevol variant que no sigui normativa, és quan els homes cis blancs, tal com diu, els hi fa fàstic i t'insulten. Bàsicament, la polèmica que aixeca és tota la gent que respon amb un not all men, val? I Ferociously Step és molt radical amb les seves opinions, a més de creure's un cèrvol. Vull dir, aquí és on la gent s'ha agafat per dir que aquesta persona que està en el Consell de Seguretat, la seva opinió no és vàlida, val? Quan simplement aquesta persona és... si tu mires els seus vídeos i les seves locures, simplement és un esperit lliure que vol tenir el seu espai a Twitch i que vol ser les seves coses. I diu que quan el rasquen aquí, entren un zen i llavors es converteix en un cervo. En fi, però és ella, és com és, val? És una persona que és així i és un bon exemple per veure que no encaixa. O sí que pot encaixar, però hi ha un seguit de persones de públic que no l'accepta. Tot això és com molta informació, són bones notícies i males notícies, però de moment pensarem que crear polèmica i qüestionar és avançar cap a la normalització, a la pau i a l'harmonia de tots plegats. Encara que això acabi sent com la tortuga d'Aquiles, que avança infinitament en quantitats petites, però mai arriba. En fi, Erai, de què parlarem avui? Avui parlarem de Portal, de la saga de videojocs, bueno, de dos videojocs, però abans anem a posar-nos al dia, com sempre, així que comencem. No estoy muy segura de eso. Jo crec que sí. Memòria.
I, com sempre, ara us portem una mica d'actualitat, de les últimes notícies, de lo salseante que ha passat últimament, però abans jo vull saber què opina l'Alba sobre aquesta introducció que hem fet, sobre aquesta tanta polèmica de tuits. Creus que està bé que facin una mena de consell per fer unes normes i tot això? Jo ho trobo correcte, perquè sí que és cert que hi ha molts twitchers, es diuen, que sí que potser s'hi passen 12, 14 hores, que dius, jo 14 hores asseguda en una cadira, s'amerni sí. Alguna cosa, perquè és que no ho entenc. I no només asseguda, sinó que és en plan jugant i a la vegada tenint una conversa amb els seus seguidors, que al final és com molt esgotament físic i mental, al final tota la jornada de streaming. I el que anava a dir també és... Bueno, que és que hi ha persones que fan streamings de la seva vida, en plan, surten al carrer amb una càmera amb connexió a internet i fan això únicament durant el seu dia. Van amb la càmera i tot el que els passa ho veuen per internet. Llavors, està bé que almenys Twitch intenti una mica veure què està passant amb la seva plataforma, quin contingut s'està emetent i si és saludable. Ja, això sembla interessant, perquè hi ha un senyor que és de Madrid, crec, que el que fa és el repartidor, no sé si és de quina empresa, ¿vale? Però es mou amb moto per Madrid i alhora ho retransmet en directe i tens com un mapa, l'estil GTA, que et diu on estàs, té un número de diners que és a les donacions de la gent. Dintre el que cap, això, mira... Això té la seva gràcia. Bastant interessant. Perquè, sí. Vull dir, mentre no gravis gent que no li interessa. Clar. Hi ha gent que sí que li agrada, per exemple, hi ha gent que li relaxa veure vídeos així d'anar amb moto, anar amb cotxe. Però això encara, però després ja és fins a quin punt exposes la teva intimitat a com si fos un espectacle per aconseguir donacions o aconseguir subscriptors. Però ara anem una mica ja, sí, amb l'actualitat, i és que la Game Lab Barcelona 2020 Live, que aquest any li han allargat bastant el nom, anuncia diferents convidats. Primer de tot, el mes passat Game Lab Barcelona va anunciar que aquest any celebraria la seva edició completament digital. Per motius que tots ja coneixem o hauríem de conèixer almenys, ho faran via streamings, via xerrades online, i per això li han canviat el nom. Abans es deia només Game Lab i ara es diu Game Lab Barcelona 2020 Live. On ha allargat un pèl. Algunes dades importants, bueno, que tindrà lloc entre el 23 i el 25 de juny. ¿Vale? Per qui no ho sàpiga, el Game Lab Barcelona és un congrés de videojocs dels més esperats durant tot l'any. No tant pels anuncis que solen fer, que de tant en tant sí que anuncien algun videojoc nou, sinó per les xerrades que fan amb desenvolupadors, amb dissenyadors, amb diferents treballadors de diferents empreses sobre els videojocs. Aquest any, especialment, la Generalitat ha assegurat que com a mínim el 45% dels ponents serien dones. Fet que ho trobo superbé, s'hauria de fer més, no únicament en aquesta xerrada, sinó en les diferents xerrades de la indústria dels videojocs, perquè s'invisibilitza molt la dona a la indústria dels videojocs. Només cal veure el documental de Nerfeades, per exemple, on apareix tots els problemes que tenen les dones a l'hora de treballar en videojocs, no només per falta de jocs de feina, sinó que també per exclusió, que ja per ser dones a vegades no les contracten, o per assetjament. Llavors, veig superbé que es faci un espai on es pugui representar i es pugui visualitzar que també hi ha dones en aquesta indústria. Marta, Alba, tu què? Uf, no. És que quasi em dius Marta. No, que anava a dir que només s'ha de veure com tracten a les dones quan juguen a videojocs. Clar. Xat de veu, ets una dona, segur que no saps disparar, o segur que no saps fer això, perquè no estàs a la cuina. Ja no o sigui... El famoso Adam Sandwich. Claro. Això és que només veient com es comporten els jugadors, al final no. També és una mica imatge de quina imatge volen donar els propis desenvolupadors. Tu, si no vols que hi hagi aquest tipus de comportament als teus videojocs, doncs directament pots vetar a aquest tipus de jugadors i imposar càstigs força importants, com, per exemple, eliminar la seva còpia que tingui aquest jugador, per exemple. Algunes de les personalitats convidades que ja han anunciat
són, per exemple, Shawn Layden, que aquest nom potser no el coneixeu gaire, però és el responsable del desenvolupament tècnic de software de PlayStation i ha participat en jocs com Horizon Zero Dawn, The Last Guardian o God of War. També està convidat Ming Lee, co-creador del Counter-Strike original, Tim Willits, que ha treballat en franquícies com Quake, Doom o Rage, que potser ens desvelarà algunes cosetes de Doom, i actualment és director de Saber Interactive, que participa en jocs com World War Z, que l'hem estat provant últimament des que va estar gratis a l'Epic Games. Sí. I, bueno, cuidao, un dia també farem programa d'aquest, perquè hi ha molt que dir. Altres convidats, de moment, de tota la llista que han dit, només apareix una dona de, com a convidada. Això t'anava a dir, jo és que aquí estic veient la llista sencera. Sí, sí. 45%, sí. No? He entrat a la pàgina web oficial i, de moment, com a anunciada com a ponent oficial, només hi ha una dona, que és Kate Edwards, directora executiva de Global Game Jam, que compta amb més de 13 anys d'experiència a Microsoft i ha participat en sagues en videojocs com Dragon Age 2 i Star Wars The Old Republic. Jo espero, bueno, òbviament, se suposa que anunciaran moltes més, perquè si és el 45%, pues, bueno, aquí estem esperant a que surtin més. Sí. Algunes persones més rellevants, Richard Lemarchand, líder en el disseny de la sèrie Uncharted. També tenim a Charlie Cleverland, fundador de l'estudi Un Nou World a càrrec de Subnautica, que també ho va patar molt en els últims anys. I en Dallas, responsable de The What Remains of Edith Finch, que també hem de fer programa un dia d'aquests. I també tenim representació espanyola, bueno, que només faltaria, tenint en compte que es fa a Barcelona la conferència. Tenim a Daniel Sánchez Crespo, responsable de la saga Invisimals, i jo igualment he de dir que veig molt poca representació espanyola, que hi ha com a ponents, però també en els anys passats jo trobo que hi ha poca representació espanyola, tenint en compte que és un congrés que es fa en Espanya. Està molt bé que sigui internacional, però pues incentivem una mica més la indústria aquí, espanyola. Mateu, què volies dir? El dubte que tinc jo és a quin preu costarà una entrada, tenint en compte que no és una activitat física, on tu aniràs físicament, perquè costaven un ronyó i mig. Sí, jo aquesta espero que com a mínim ara costin un ronyó o menys, no? Vull dir... Jo aquesta informació la tinc. Hi ha tres tipus d'entrades diferents, vale? Hi ha l'entrada, aniré de més a menys, super pro mega professional, que són $100 l'entrada, que et dona dret a votar en els premis, et dona dret com a, també a fer networking, coses d'aquestes, bueno, diverses coses. Després hi ha la de 20 euros, que és més per també professionals i tal, que també et dona dret a votar, però et dona menys cosetes. I, per últim, l'entrada més bàsica, que només et dona dret a veure les xerrades al directe i tot això. A mirar-ho des de fora, no? Segurament, a contemplar... Sí, però que és gratuïta. I jo, avui mateix, ja me l'he agafada, per si un cas... No fos, a veure, jo entenc que com és online potser no hi ha límit d'entrades, però bueno, jo per si acas m'he espavilat i ja l'he pillat. Si voleu, jo us recomano que l'agafeu, ja està disponible, entreu a GameLab, a la pàgina web oficial, i allà ho tindreu gratuïtament, us registreu i ja està. Vinga, i per acabar comentem una petita notícia també. Doom Eternal elimina el sistema antitrampes de Nuvo, ¿vale? No és el primer cop que sentim que de Nuvo té problemes. La majoria dels videojocs tenen una protecció antitrampes i antipirateria. Hi ha moltes empreses que desenvolupen aquest tipus de programaris, ¿vale? Per exemple, Punkbuster és un, Valve Anti-Cheat és un altre. Són que us sonaran si heu jugat en alguns jocs. EndProtect també, pels RPGs online, alguns. Alguns són més invasius que d'altres, vale? En el cas de Denuvo no deixa de generar enemics, ja que opera al nivell de kernel del sistema i causa baixades importants en el rendiment dels videojocs. Doom Eternal ha sortit afectat i han confirmat que ho eliminaran en la propera actualització del videojoc. Denuvo opera de dues maneres, vale? Com hem dit, antipirateria i antitrucs per les partides online. A llançar un videojoc és molt necessari evitar la distribució de còpies digitals. S'acaba la música, oi? Ens estem... Mare de Déu. Estava allargant massa. Com hem dit, a l'hora de llançar un joc el que volen és mantenir una bona ratio de vendes, no? I per tant, és molt útil, com a mínim la primera setmana, evitar que hi hagin còpies digitals, il·legals.
Aquí és quan una protecció com Denuvo pot ser útil, però és habitual desactivar-la passades unes setmanes. Com és el cas de Titanfall 2, Doom 2016, Devil May Cry 5, Resident Evil 2 Remake i molts més. De fet, hi havia una llista a la Wikipedia i si aneu a la pestanya de Talk, a la pàgina de Denuvo, hi ha una discussió infinita de si han de treure la taula o no. Al final, la taula l'han tret i se l'han dut a Reddit, vale? I si vau consultar la taula sencera de videojocs que tenen protecció de Denuvo i segurament a Denuvo no li interessa que el vegi, la teniu a Reddit. Algú comentar? Llavors, perquè ho entengui jo i la gent més de peu, que no està molt al dia, això el que fa és vigilar que no es facin cheats i no es piratagin els jocs, però a la vegada consumeix molts recursos dels ordinadors, no? Exacte, perquè va realitzant comprovacions cada X temps, cada fotograma, o va comprovant a veure si allò està ok. A vegades, no, la idea és ralentitzar el joc si el joc és pirata, vale? I a vegades el joc és original i l'has pagat, però igualment es pensa que allò és pirata i comença a anar molt lent. Targeta de memòria. Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center. We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from... Stand back. The portal will open in 3, 2, 1. I aquest àudio que heu escoltat, com ja podeu deduir, és l'àudio amb el que comencem Portal 1, el primer videojoc d'aquesta saga que anem a parlar avui. Hem portat a l'Alba perquè l'Alba és una experta d'aquest videojoc, és una doctorada oficial per Aperture Science. Alba, tu quan vas estrenar per primer cop a aquest joc, més o menys? Jo recordo, és que precisament... Clar, això no ho diu, és molt modest, però me'l va presentar aquí el nostre amic Gerai Toledano. Ah, i vaig ser jo. Ah, sí. Vale, però ja recordo per què. Recordo jo que jugava a Minecraft. Clar. I de cop i volta em vas dir, has de provar aquest joc, i jo. Però jo te'l vaig ensenyar per què? Sí. Perquè tu ets molt fan també de la saga Half-Life. Jo sóc fan de Valve i de tot el que facin està aquí al meu cor. Clar. Per això li vaig recomanar aquest videojoc. No me'n recordava, jo aquí... Anem a explicar una miqueta primer d'on neix Portal. Com ja has explicat, és un videojoc de lògica i shooter en primera persona desenvolupada per Valve Corporations, que ja vam parlar d'aquesta empresa en el primer programa, quan vam parlar de Half-Life 1. Aquest videojoc Portal 1 es va estrenar el 2007 i era part d'un pack dit de Orange Box per Microsoft Windows i Xbox 360. I aquell mateix any, també el 2007, es va estrenar per uns mesos més tard per PlayStation 3. The Orange Box contenia Half-Life 2, també Half-Life 2 Episode 1 i Episode 2, les dues expansions o DLCs o com vulguis dir-li, i a més també Team Fortress 2. El Mateu, què ens vols explicar? Petit comentari, The Orange Box va ser una mica un fiasco aquí a Espanya i Catalunya, si vols dir-li, perquè només venia... en anglès, és a dir, no hi havia cap traducció de cap manera, ni textos ni veus en castellà, no, era clar. Tot en anglès. I si tenien en compte que la majoria del públic és un públic jove, que potser l'anglès pues, no el dominava tant, s'explica les poques vendes, però tot i així el 2008 es va començar a vendre el videojoc de forma independent a la plataforma Steam, que també vam explicar que és la plataforma que va desenvolupar Valve en un principi per actualitzar els seus propis videojocs i crear partides multijugador i tot això, però que finalment es va convertir en una de les plataformes de distribució venda de jocs més importants avui dia, juntament amb Epic Games i alguna altra. I què us anava a dir? Ah, ara, doncs, ho vaig a dir, la saga Portal. Ja hem dit, es va estrenar el 2007 per Xbox, Windows, PlayStation 3, també està actualment ja per Mac,
i per Linux i per Android, fins i tot, i final i després Portal 2. Les segones partes normalment nunca són bones, però aquest cop jo he de dir que es trobo molt millor Portal 2, i no ho dic jo només jo, també l'Alba aquí, sí. Jo sé que ho diu, i no només nosaltres, sinó també la crítica de la indústria de videojocs diuen que Portal 2 és molt millor que Portal 1. Portal 2 es va estrenar el 2011, també per Windows, Mac, Linux, PlayStation 3 i Xbox 360. Algunes novetats, pues, és molt més llarg. Portal 1 potser en una tarda tu pots acabar, en dues hores potser, però en canvi Portal 2 és molt més llarg en quant a durada, més puzzles, moltes més dades en la seva història, una història molt més treballada, amb diferents zones, fins i tot compta amb un mode cooperatiu i també compta amb molts més personatges. Tot el que ha dit el Gerai és que és cert. Sí. El fet de tenir més història i més personatges i més... No vidilla, perquè el primer està molt bé, però sí que dius, hòstia, hi ha com més immersió de... Sí, està molt més treballat, o sigui, en l'1 comencen... Bueno, ara, dintre d'una estona, parlarem més del mode de joc, però en l'1 fan com una petita introducció, per així dir-ho, a tot el món que explicarem després a Portal 2. Però tot i així, cal dir que Portal 1 va ser molt aclamat el 2007, quan encara no s'havia estrenat el 2, òbviament, doncs va ser molt bon aclamat, tal per la seva història, com tant per el seu humor negre que té com un... Jo és el que més destaco de Portal, el seu humor amb la GLaDOS, que constantment ens va insultant de manera sutil i a vegades no tan sutil. I però sí que és veritat que va ser molt criticat tant per la seva durada com la seva limitació a l'hora de la història. També va ser molt aclamat precisament per aquest personatge que estàvem parlant, per GLaDOS, la que heu sentit fa una estona a la introducció, que és la intel·ligència artificial maligna que regna a Aperture Science, que és l'empresa, els laboratoris, on s'ambienta tota la saga. Va rebre el premi al joc de l'any per Game Developers Choice Awards, juntament amb el premi de a millor innovació i premi a millor disseny. I IGN.com va premiar com el millor videojoc de lògica, i sense comptar les vendes que ha tingut a través d'Steam, que jo m'imagino que fins i tot deu haver tingut més que no en físic, el joc ha venut més de 4 milions de còpies des del seu llançament. Portal 2 va també ser considerat dels millors jocs de l'any, superant molt a Portal 1. I Metacritic, per exemple, li va donar una puntuació de 95 sobre 100, o sigui, quasi un 100%, i Eurogame va dir: Portal 2 es perfecto, es una obra maestra. La mayoría de los sujetos de prueba sufren algún tipo de deterioro cognitivo tras unos meses criogenizados. Tú has estado bastante más tiempo y no se descarta el hecho de que puedas padecer un caso muy leve de daño cerebral agudo. No entres en pánico. Bueno, si entras en pánico, aférrate a eso, que es una reacción lógica cuando te dicen que padeces una lesión cerebral. ¿Entiendes lo que te digo? ¿Tiene algún sentido para ti? Simplemente di sí. Bien, lo que estás haciendo es saltar. Acabas de saltar, pero no importa, di casa, casa. Muy bien, ¿sabes qué? Ya casi lo tienes. Espera. Mecanismos de seguridad del reactor averiados. Listos para fusión del núcleo del reactor. Bien, mira, no quería mencionarlo, pero estoy en un buen aprieto aquí. ¿Cómo va por ahí? ¿Aguantas aún? Y como se estaba diciendo, Portal 2, per Eurogamer, li va donar la puntuació de 10 sobre 10, un total 100%. I ara anem a parlar de la sinopsi. Com estava escoltant ara, tenim el personatge Whitley que apareix a Portal 2, però abans anem a presentar-vos una mica Portal 1. Què passa? Encarnem a un personatge femení, a una dona que es diu Shell, tot i que en el joc en no cap Txell, moment... No Txell, Meritxell, sinó... Bueno, no sé. Cell, crec que es pronuncia Cell, però és C-H-E-L-L. En cap moment ens diuen el nom, si no m'equivoco, en el joc. En algun joc està com apuntat, ho has de trobar i has d'investigar molt, perquè durant tot el joc el nostre personatge no parla. És una dona muda, en principi, d'uns 30 anys, que desperta en un laboratori dit Aperture Science. No sabem com ha arribat allà ella, d'on ha sortit, què li ha passat, però està tancada en un laboratori on ha d'anar superant diferents proves que es va trobant.
Començarà a passar entre nivell a nivell, passant com per diferents cambres on ha de resoldre diferents puzzles de plataformes per arribar sempre a un mateix objectiu, que és obrir la porta que li dona accés al següent nivell, a un ascensor. Durant tot el temps, l'única companyia constant que rebem serà la veu que anem escoltant, que se'ns va escoltant pels altaveus. Ens va donant diferents indicacions o informació sobre els objectius de les proves. Però també ens va donant com alguns acudits sarcàstics, una mica criticant a la protagonista, una mica de tot. De seguida podem entreveure que alguna cosa no rutlla bé, ja que ens expliquen, no ens expliquen gaire cosa del que està passant, per què estem allà, i també sembla que estiguem una mica forçats a haver de complir aquestes proves sí o sí. Fins i tot en el punt que dona igual que ens passi a nosaltres mentre fem la prova. També perquè els missatges que rebem semblen pregravats i automàtics, sense cap interacció humana, i fins i tot no funcionen correctament, ja que hi ha, per exemple, me'n recordo una dels moments on superem una de les proves i la veu ens diu: "Felicitats, introducir nombre de sujeto. Seguro que eras conocido en introducir lugar de origen del sujeto." Com, en plan, vale, aquí falta, algú no ho ha escrit en el guió o en el text de la veu automàtica. Poc a poc anirem descobrint que aquesta veu que sentim és GLaDOS, que en anglès és Generic Lifeform and Disk Operating System. GLaDOS. Que ens va prometent constantment un pastís quan acabem les proves. Però no, alguna cosa falla. Riu la cabrona. Quan, sí, al passar alguna de les proves, trobem algunes pintades amagades que diuen "The cake is a lie", que és una frase que ja s'ha convertit super coneguda i superfamosa i emblemàtica de la sèrie, The Cake is a Lie. Com si algú altre ja hagués passat per aquelles proves i sapigués què passa al final. La segona entrega del joc ens amplia encara més la història i ens haurem de tornar a enfrontar a GLaDOS i a tornar a fugir d'ella. Tot i que en aquesta ocasió comptarem amb l'ajuda de Whitley, el robot que ens ajuda des de l'inici, que ens desperta de la crionització, que és la veu que heu escoltat fa un moment. I, com no, tot acabarà liant-se molt, acabarem havent de lluitar contra aquest Whitley, també haurem d'investigar com a les profunditats d'Aperture per descobrir què ha passat, d'on ha sorgit el laboratori, com és que hi ha una intel·ligència artificial i per què tenen tan poca estima a la salut dels seus participants en proves. Vale, escucha, tengo otro plan. Disimula, no hemos hecho nada mal. ¡Hola! Oh, eres tú. ¿La conoces? ¿Cuánto tiempo? ¿Qué tal te ha ido todo? Yo andaba liada con lo de estar muerta. Ya sabes, ¿por qué me mataste? ¿La mataste? ¡Ah! ¡Oh, no! ¡No, no, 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 no! ¡Oh, no, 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 no! Mira, las dos dijimos cosas que acabarías lamentando. Pero podemos dejar atrás nuestras diferencias. Por el bien de la ciencia, monstruo. Con las molestias que te has tomado para despertarme, he de deducir que te encanta hacer pruebas. A mí también. Pero primero debemos encargarnos de una cosa. I aquí tenim GLaDOS, com es recupera i ressuscita en Portal 2. Alba, tu què ens volies explicar? Sí, no sé si ho direu més endavant, em sembla que no, però jo vull fer una menció especial al Cubo de Companyia. Sí. Bé, ara més endavant sí que parlar, ara justament, vale. Ara anava a parlar perquè anem a parlar de la mecànica del joc, perquè encara no ho hem explicat, perquè és força curiós, és un shooter en primera persona, de disparar, tens una pistola, però curiosament aquesta pistola no és per matar ningú. Precisament aquesta pistola el que fa és crear portals com intradimensionals a les parets, als terres i al sostre de les habitacions on estàs. Tu pots disparar, dispares en un lloc, dispares en un altre i automàticament es crea com un portal que et porta d'un lloc a un altre. Aquesta serà la mecànica principal que utilitzarem durant tot el joc, serà com el desencadenant de tot,
ja que no només serveix com per arribar a jocs on no pots accedir fàcilment, sinó també per exemple, agafar impuls. Tu, si fas un portal a sota del tot d'un precipici i saltes i l'altre el col·loques, per exemple, en una paret, la velocitat que guanyes amb la caiguda, amb la força de la gravetat, al final et donarà impuls després per fer un gran salt, per exemple, sortint per l'altre portal, ja que les velocitats no s'anul·len. Què més? Per sort, òbviament, Cell compta amb unes botes superespacials que fan que no es faci mal quan cau. Tenim algun vídeo promocional on se'ns explica que abans no existien aquestes botes i, bueno, pues els sujetos de prueba s'acabaven una mica com esclafadets, cal dir. Els puzzles comptaran amb botons, palanques, catapultes i molts més elements que ens ajudaran a fer el joc molt interactiu. Haurem de trobar diferents solucions amb diferents recursos i sobretot tenim tant cubells inanimats com una cosa que és el cubo de companyia, com s'explicava l'Alba. Alba, què ens pots explicar del cubo de companyia? És un cub que apareix en un nivell i tu penses, bueno, és un cub més, perquè clar, el joc es basa en si apretar botons i a vegades a partir de cubs pots apretar-los i sortir. Sí, els col·loques sobre botons, sobre coses així. I aquest cub té uns cors dibuixats als cantons. Que literalment fan servir el mateix model de cub que abans, però amb uns cors. Sí. I li fiquen nou. Li agafis carinyo durant molt de temps. Ens deixen entreveure que potser aquest cubell té sentiments, té records, té esperances en que te l'emportis amb ell, però al final l'has d'utilitzar per obrir una porta simplement i així. Però també s'ha convertit en un dels elements emblemàtics d'aquesta saga, juntament amb les torretes. Les torretes són petites torretes que disparen metralletes que ens volen assassinar, però que ho fan amb una veu molt dolça, com de nen petit. I quan les emputxes i les tires desconnectant-les, et diuen I don't hate you, en plan, no te odio. Sí. Són molt cookies. A Portal 2 també s'amplia molt més les zones que podem interactuar. Comencem amb el laboratori quasi en ruïnes, després el laboratori es comença a reformar, anem fins al sòtano de tot i descobrim com era el laboratori fa 30 anys, fa 50 anys, i anem veient com la seva evolució. També fins i tot podem anar a zones que en teoria no estan destinades com a zones de proves, i anem descobrint diferents pistes que ens donen a entendre que també hi ha hagut altra gent, com a mínim una persona, que ha anat fent pintades, ha anat com investigant i que és conscient de tot el que està passant al voltant. També Portal 2 compta amb un mode cooperatiu per a dues persones i encarnem aquest cop, després de la història principal, a dos robots creats per seguir fent les proves del laboratori. Dos robots, ara no me'n recordo com en deia, un era Atlas i l'altre no... No me'n recordo, però són molt cookies. Un és rodó i l'altre és allargat i és com duo còmico de tota la vida. I el Mateu i jo hem jugat al modo cooperatiu. Alba, tu has jugat? Sí, vaig jugar-hi amb tu, crec. No. Em sembla que amb tu donava problemes i no vam arribar a jugar-hi mai, però sí que hi he jugat, sí. Cert. I Mateu, tu què has de dir? Te va agradar el modo cooperatiu? Molt divertit. Són moltes hores i molta estona de treball en equip i has d'aprendre a coordinar molt bé. És una activitat bastant sana, perquè resoldre puzzles en parella o amb... O sigui, més, si fossin tres persones ja no ens entendríem. Dos persones, bueno, bé, es pot portar bé. Jo recordo tota l'estona estar dient-te, eso ponlo ahí y eso otro allí, sí. En el otro lado. Sí, sí. Y luego, cuando apretas, tienes que saltar y hacer esto otro. Clar, en el teu cap funciona molt bé, però aquesta informació que l'entengui l'altre, bueno, en fi... Jo no entenc perquè no ho estaves entenent, jo quan t'ho estava explicant, així de clar. L'origen del concepte dels portals va venir d'un videojoc indie anomenat Nervacular Drop, que era un projecte d'universitat, d'uns estudiants de universitat. Aquest petit equip que va fer aquest minijoc va ser adquirit per Valve després de que persones de Valve anessin a la fira anual d'aquest institut
com si fos la fira del, de les universitats, de l'ensenyament, no? El mateix. Sí. Curiosament, a Portal 2 pots veure una petita fira que han fet dintre del laboratori on el dia del pare porta la filla, en plan un dia així, i veus com petits experiments de ciències col·locats com els festivals aquests que estàs dient. Pot ser que tingui referència a això? Bueno, no sabem. Potser. Té gràcia. Gabe Newell els va oferir immediatament llocs per, de treball per poder continuar el projecte. Cal tenir en compte que era un equip de 10 persones en Portal 1 i Portal 2 ja seria un equip més gran de 30 i 40 que estaria barrejat entre gent dedicada a Left 4 Dead 2 i Portal 2, vull dir, perquè al final el motor era el mateix, els assets eren els mateixos i en el cas de Portal 1 també eren els assets de Half-Life 2. Estava tot mesclat i al final Portal 2 era una mica la mateixa gent de Valve dedicada a molt a Portal. Quan van tenir Portal, després van refinar Left 4 Dead. Em sona haver llegit, eh? Ah, una de les mecàniques que es va quedar enrere i que proposaven en Arbacular Drop era la possibilitat de crear portals nous a través de portals. És a dir, quan tu fas un portal, vale, i crees un altre, per tant, hi ha com un forat a la paret, en la demo, el concepte, el que es podia fer era disparar un portal a dins d'aquest forat ja fet i crear-ne un altre a l'altra banda, val? I al final això, bueno, no sé si... Sí, sí. No m'estanya que no acabés sortint perquè sembla una mica el malson de qualsevol programador. Evidentment, vull dir, ja era prou difícil, suposo, fer-ho en 3D, fer-ho bé i que les físiques lliguessin bé, no? Que a sobre, si hem d'afegir que poguessis fer portals dins de portals, bueno, era espectacular. El primer any de desenvolupament va ser curiós perquè Portal no tenia narrativa i els testers no paraven de preguntar què eren aquestes instal·lacions, on portaven, què hi fèiem allà, no? Van treballar conjuntament amb l'equip de Half-Life 2 per aprofitar molts assets, com hem dit, el motor i a l'hora d'integrar Aperture Science a l'argument de Half-Life 2. Si us fixeu, hi ha un moment on veiem un barco de càrrega amb uns contenidors on posa Aperture Science. Perquè això no ho hem explicat, però se suposa que passa al mateix univers, la història de Half-Life amb la història de Portal, que ens van donar petita informació, no són històries directament connectades, o almenys en aquestes entregues no ho són, en tenien segurament pensat en el més endavant unificar-les, però no ha sigut així. Hi havia la possibilitat potser de Half-Life 3, que tingués a veure amb Aperture Science, en fi... Encara estem esperant. Sí. Ja pots esperar que no sortirà res. A l'inici del desenvolupament de l'argument de Portal, es va reunir tot l'equip a decidir en quin filòsof o escola de filòsofs es basaria el videojoc. No sé si això és una activitat gaire comuna, però imagino que sí. Després d'un llarg silenci, algú va dir... A veure, a la gent li agraden els pastissos, no? I aquí va néixer l'element del pastís. Vull dir, al final, quin era l'objectiu del joc? Aconseguir el pastís. No la felicitat, no l'ètica, la moral... La pau de l'univers juntament amb un equilibri social i econòmic. No, un pastís. Que va. Les primeres versions tenien masses elements decoratius a l'entorn i es van adonar que els testers passaven massa temps intentant solucionar cambres de proves perquè els elements aquests els distreien. Al final van suprimir tots aquests elements i van deixar els essencials. També amb la intenció de donar-li un toc minimalista, futurista i de ciència-ficció, vale? El cub de companyia, com hem parlat, doncs, va ser el resultat de llegir uns papers desclassificats del govern sobre interrogatoris i psicologia, on afirmava que els subjectes en aïllament comencen a sentir afecció per objectes inanimats. I és un perfil que encaixa bastant amb el teu personatge, no? Al final és una persona que està aïllada i que potser no està tan anada de la olla, però GLaDOS et fa creure que sí, i et diu, mira, perquè t'entretinguis un rato, aquí tens un cub de companyia que potser sí que té sentiments. Potser té els mateixos que tu, no ho sabem. Hi havia gent que deia que dins del club de companyia hi havia trossos de gent, persones, vale, triturades, no ho sabem. Jo, és que, a més, recordo, crec que la GLaDOS precisament et diu aquest cubo, tot i que és un cubo de companyia i té cors, no tiene sentimientos, no te encariñes con él, no le abraces, no sé quant, en plan... Però és en plan, per què m'ho estàs dient tot això, precisament, saps? Quan abans no m'has dit res i al final et fa una mica a la olla. La pistola de portals, que en anglès és Aperture Science Handheld Portal Device, que les sigles són ASHPD, que recorda molt a Adrian Shepard, protagonista de Half-Life Opposing Force. Per més rebuscat que sigui això, la referència és correcta. O sigui, el nom
de les inicials de la pistola portal fan referència a aquest personatge, vale? També en el món de l'univers de Valve, aquesta referència encaixa. Era intencionat. Sí, sí, sí. I el pastís, doncs, és un Black Forest Cake que va veure Kim Swift, un dels dissenyadors, en una pastisseria de Redmond, en el qual podem trobar la recepta repartida per les pantalles dels ordinadors en format binari. Segons aquesta pastisseria, les vendes d'aquest pastís van augmentar massivament, vull dir, es veu que van fer una campanya espectacular per vendre aquest pastís. Vull dir, al final és molt senzill el pastís, però la forma que té el pastís, les maduixetes, tot, és com molt... Força característic. Molt característic. No és un pastís general, és aquell pastís. Pel que fa a la banda sonora, la major part de la música del joc és sense lletra i és d'ambient fosc i misteriós, composada per Kelly Bailey i Mike Moraski. Els sons electrònics encaixen molt bé amb l'atmosfera de ciència-ficció del joc. Jonathan Coulton compondria Still Alive, que és la cançó dels crèdits, tant de l'1 com del 2, i Ellen McLain posaria la veu com a GLaDOS, versió que podem escoltar a ritme llatí a les ràdios FM repartides per les instal·lacions. La música de Portal 2 tenia música generada proceduralment, és a dir, aleatòriament en el moment, vale? Igual que quan camines per un mapa de Minecraft, que també es genera proceduralment, la música igual. I també tenia música composada per també Mike Moraski, i torna a participar Jonathan Coulton amb What You Gone, que és la cançó dels crèdits, i The National amb Exile Vilify. Pel que fa a les veus, si us agrada The IT Crowd, coneixes IT Crowd, Alba? Em sona molt. És una sèrie, no? És una sèrie britànica. Sí. Sí. Aquí es deia Els Informàtics. Vale, sí. Vale, vale. Sí, sí. Vale, doncs posa la imatge del friki, aquell que és moreno, vale, que té el cabell arrissat. Així, no? Vale. Doncs aquest havia de ser la primera proposta per posar la veu a Wheatley. Però al final no, al final va ser Stephen Merchant. Els dos són britànics, vull dir, és la intenció que buscaven. Aquest accent britànic, aquest accent elegant i còmic, no? Com sí. Stanley Parable, precisament. També buscaven una veu que sigui característica i que fos que tingués aquest toc. I per acabar us ho deixo ja a vosaltres si ho voleu buscar, vale? Perquè és una virgueria gegant. Si busqueu a Google Portal Radio Image, vale? Veureu que és possible desxifrar imatges a través de les interferències de les ràdios si les portes en punts concrets del mapa. Què dius? Que és el mateix protocol que fa servir els satèl·lits per enviar i rebre imatge, vale? O sigui, això ho vaig fer amb noi. Perdona? Perdó. Les ràdios sonen música a les ràdios tota l'estona, però si les portes a un punt determinat comencen a fer sorolls molt, molt estranys. Ho vaig llegir en algun lloc. Exactament. Comencen a fer pitos i sorolls raros. Ah. Doncs això és un protocol de transmissió d'imatge bueno, per ràdio. I que les imatges que surten, algunes són de Portal 2, precisament. Les imatges aquest easter egg està en Portal 1. I precisament en Portal 1 ja tenim imatges de Portal 2 perquè ja estava en desenvolupament en aquell moment. I anem ja per fi a lo important de tot això, que és la nostra opinió sobre aquest videojoc. Primer de tot, Alba, tu per què t'agrada Portal? Jo crec... És que jo amb els jocs no sóc de les que els acaba. Mm-hmm. Perquè hi ha vegades que són, que sí, molt complicats o molt llargs, però Portal, d'alguna manera, és com senzill d'avançar. O sigui, vas fent portals, vas pensant com posar un portal aquí, posar un portal allà, saltar, ara intentar no caure l'aigua tòxica aquella que hi ha, i tot, i dius, pues t'anima, pues va una més, va un portal... Un altre nivell. Acaba. Sí, dius, sí. Va, un nivell més, que l'he fet ràpid. Va, un altre. I al final acabes, pues... Jo, amb això que estàs dient, trobo que porta el té molt el tema de treballar la ment per solucionar els puzzles, però no té el tema eufòric, per exemple, pot tenir Half-Life, d'anar disparant, d'anar matant, no sé quan. Llavors, potser no et cansa tant i pots anar seguint i seguint i no et quedes encallat en un mateix joc. I si et quedes encallat, precisament saps que no és per la teva falta d'habilitat, sinó perquè no has donat amb la solució al problema.
tens, no, o sigui, tensió zero. O sigui, sí que és cert que hi ha aquest toc de, ui, potser aquí, si em tiro per aquí, però no estàs pensant en vindrà una torreta del cap i em matarà, o ara el terra s'enfonsarà, no. Tu vas allà. A mi m'agrada molt l'humor que té amb la GLaDOS, és molt guai, no? Perquè constantment et va dient, et va donant pistes sobre què està passant, però també et va insultant de diferents maneres, es va rient de tu. Per exemple, hi havia un moment on comença, diu, vaig a llegir un informe que va escriure algú de tu, i se la sent com em mou pàgines, però en veritat és una intel·ligència artificial dintre d'un ordinador, no té pàgines. No mou res. Ha ficat l'efecte sonor precisament per a tu donar-te la sensació que està mirant pàgines. O sigui, és com un humor donant la volta, saps? És en plan, t'ho fa tot creure, i però en veritat és com molt, molt, una mica patètic, perquè te dones compte en seguida de les mentides. Comença a dir, uau, algú ha escrit que et queda molt malament la roba que portes. Bueno, però clar, què deu saber un científic, segurament jubilat ja, de la moda? Ah, no, calla, posa que és una dissenyadora de París que va estudiar disseny. En plan, no pot ser. Maneres d'insultar-te molt sutils i molt rimbombants. Sí, com molt rebuscat i molt com de l'estil aquest friki, no? En plan, toma, eres una hipotenusa al quadrado, no sé quan, saps? Com si Sheldon Cooper t'estigués... Sí. Com es diu? Bueno, això, insultant, sí, sí. Sí, són insults de nen de 4 anys de tonto, no, tu m'has. Però és com amb la robòtica. I és... Algú de 4 anys, però que sap molt de ciència. Sí. Llavors, sí. Té aquest punt còmic com Big Bang, per exemple, sí. Big Bang, la sèrie. També el mode de joc, jo ho vaig trobar supercuriós, perquè és tens precisament una pistola, però que no és per matar ningú, sinó per obrir portals. Vas experimentar molt, perquè pots estar jugant tota l'estona amb la pistola, pots fer un forat al sostre a terra, vas caient infinitament. Hi ha moltes coses a fer. A mi això és algo que m'agrada molt, el fet de facis el que facis, sempre hi ha la mecànica que, per exemple, lo dels dos portals, caure infinit, i dius, sí. Sempre hi ha una mecànica que dius, encara que facis el tonto en un dels nivells, està allà. Sí, però mira, pots fer que vulguis. Pot tenir una utilitat, però també és com la seva part de gràcia de, ai, mira, vaig a veure què passa, no? Constantment és en plan, vaig a fer això a veure què passa. Perquè al final també moltes de les proves és experimentar, precisament d'ensayo y error, de, vale, si col·loco això aquí i això allà, què passa? I si agafo un cubell i faig un forat al terra i cau sobre una torreta, coses així. També té el punt dramàtic, no? Perquè al final, els bons drames barregen comèdia i drama. Tens els riures que et provoca la GLaDOS, però a la vegada és un robot que intenta matar-te col·locant-te torretes i veus pintades per les parets d'algú que ha estat allà tancat i s'ha tornat una mica boig. El primer cop que t'intenta matar a Portalú, jo no m'ho creia. Dic, no pot ser, però si tot anava molt bé. Ei, tu no has sospitat res. Jo no sospitava, bueno, sí que sospitava, però dic, joder, ja? Tan aviat? I això... Perdó. Tu deies, i el pastís? Ja. On està el pastís? És que això és un dels problemes de Portalú, és que és tan curt que dius, ja? Sí. Ja? Boss final? És com, s'acaba molt... Per això el 2 és com... Té més narrativa, dius, bueno, ara haig de salvar el món, més o menys. Sí, té girs argumentals, de cops tens... Sí. Moments molt emocionants, més tranquils. Tu, Mateu, què vas pensar el primer cop que vas jugar? A veure, res més enllà del que heu dit. Vull dir, jo estava molt acostumat a veure que jocs en primera persona on aguantes un arma, vale, fos de disparar i d'acció. Però el fet de que fos un joc de puzzles en primera persona era algo nou, vale? I a part d'això, com que incorporava mecàniques noves de portals i veure que encara que fos algo molt pautat, perquè clar, si la superfície està en moviment no pots fer portals, si la superfície és de tal textura no pots fer portals, però dintre d'aquests límits tu pots fer això, túnels infinits, pots llançar objectes, pots fer portal cap a baix i un així, i veus que si tires un objecte apareix per aquí, no? Llavors, tal com respecta la gravetat i com es respecten les lleis de la física, tal com està muntat tot plegat, m'hi va explotar el cap. Em va semblar, sí, perquè... molt guai.
està molt ben fet les físiques, però també el fet de que hi ha puzzles que tenen diverses solucions. Al final, i pots anar experimentant i pots trobar la solució que et vagi més còmoda a tu, però hi ha algunes que sí que només hi ha una sola solució, però moltes són vàries. En el 2, sobretot, que hi ha la variació de que si els gels aquells raros de colors... Sí, en el 2 incorporen una mena de líquids que et donen diferents propietats, com per exemple saltar molt o anar molt ràpid corrents, que al final també et dona impuls per saltar més lluny o per saltar més amunt. Al final són petites variacions que poden canviar radicalment el puzzle. I en quant als personatges, Mateu, tu què? És que tampoc què vols que et digui, nois? Dels quatre que hi ha... Home, hi ha. Sí que hi ha, hi ha clar. Quasi. No són persones que et trobis, no? Però el Cave Johnson, no? Cave Johnson era? Que és el... Sí, el propietari original d'Apertus Sain. Que estigui allà i que et vagi llançant també missatges i tot aquest rerefons d'Apertus Sain, però de fa 50 anys, també em va semblar brutal que la història anés més enllà, no? Sí. També per l'humor, o sigui, que ja hem parlat que fan servir, recordo el Gabe Johnson precisament que et deia, després de fer servir un teleportador o alguna cosa així, que et deia, és possible que notes un dolor en el oído, no te preocupes, es algo normal, puede ser que tu oreja se haya quedado atrás durante el camino y ahora tengas una amputación. No te preocupes, la ropa que llevas es impermeable, no la mancharás. És en plan... Ole! Sempre hi ha algú positiu. Sí, la poca preocupació, en veritat, per la pròpia salut humana i més com pels objectes, en plan, si te estás muriendo, deja la pistola en el suelo, no queremos que se rompa. Sí, sí. També tenim el personatge de Wheatley, que, com deies, té aquest punt més humorístic. Al final, també al propi joc ho diuen, que és com un personatge per fer el pallasso, per desestabilitzar una mica tot el sistema que està muntat. Per no sentir-te tan sol, no? També, imagino. També, perquè aquest era un problema, jo crec, de Portal 1, que sí que tenies a GLaDOS, que era l'antagonista, però potser et faltava com algun ajudant o algú que et donés una mica de xispa a part. També tenim les torretes, que es pot considerar un altre personatge, potser, perquè parlen, interactuen amb tu. Tenim, bueno, interactuen, t'intenten matar, bàsicament. Però bueno, te dicen que no te odian, en plan... Que bé. Bueno, sí. Sí. Són cookies. També tenim el Cubo de Companyia, que jo tenia una figureta del Cubo de Companyia petiteta que em vaig imprimir i vaig retallar i fer. I tenim també els núcleos... Puntualització. Jo me'n recordo un cumpleaños que em vas regalar un clauer. També. El Cubo de Companyia, que em sembla que se'm va trencar la... Ai. Però el porto guardat perquè és que és supermaco i sobre és que em relleu amb el cor. Que sí, és metalitzat. I tenim... els núcleos de pensamiento que apareixen al final de l'1 i també entremig i al final del 2, que són com Wheatley, són petits ordinadors, cada un amb una personalitat diferent. Hi ha vídeos a YouTube que és com... que em sembla que són dos, que és història dels núcleos aquests, de la vida dels núcleos. Sí, si no fas la missió i continues parlant amb ells, et van explicant com història. Hi ha un, per exemple, que és com aventurero, un altre que està obsessionat amb l'espai, un que intenta lligar amb tu. I una mica... és com molt curiós. També tenim el personatge anònim, que no veiem en cap moment, que és el deien Hombre Rata o alguna cosa així, que se suposa que està amagat i està fugint de GLaDOS. I és el que et deixa pintades, el que també a l'inici del 2 ha fet diferents murals explicant la història. I fins i tot hi ha gent que diu que va ser ell el responsable de portar-te al laboratori perquè sabia que tu d'alguna manera anaves a destruir a GLaDOS i aconseguir superar totes les proves. També trobem aquest easter egg que ens relaciona Portal amb Half-Life. També perquè, per exemple, la GLaDOS en un moment determinat ens parla de Black Mesa, que explica que és la seva competència, la competència d'Aperture Science, perquè és un altre laboratori que també està investigant sobre coses, i explica que l'han liat una mica a part de l'exterior i que segurament prefereixes no sortir fora, que millor que et quedis als laboratoris. Jo, si de cas, donaria pas a un parell d'àudios que tenim.
ens han enviat els nostres oients, vale? I els escoltem. Primer en Jordi Mariscot, a veure què ens explica. Per mi important és el joc, o sigui, crec que el vaig enganxar quan tenia 16 o 17 anys i el joc ja portava un temps al mercat i va ser el primer joc que vaig jugar fora dels típics Pokémons, algun Call of Duty, coses així, i em va marcar precisament per això. O sigui, no recordo especialment que jugués com el jugo ara la primera vegada, però recordo que em va fascinar la manera com t'introdueix els personatges. El fet de que no sigui la típica història de vaig a salvar el món, que molts videojocs s'entren en això, que és un tio que va a lo Rambo i ho salva tot. És simplement un joc on tu ets una persona i l'únic que fas és disparar portals. És un joc que t'obliga a pensar. Per mi, ja vist en perspectiva i el que he anat veient al llarg dels anys d'haver-lo rejugat tantíssimes vegades, és que aplica una mecànica molt, molt simple, però que alhora et treu del que estàs acostumat. O sigui, no és la típica de disparo i mato això, com podria ser lògica a la vida normal. O sigui, a mi el que em captiva de Portal és la mecànica i el fet de que t'obliga a pensar una mica més enllà, de que t'obliga en certs reptes, en certes pantalles del joc, a agafar i dir, vale, un moment, aviam, com ho faig això? Para't i pensa't, que molts jocs és acció, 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 acció. I és això, i és crec que és el fet el que m'agrada. És una mica que et treu del que estàs habituat a pensar. M'ha fet gràcia quan ha dit que tots els jocs són acció, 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 aquest no ho és, però tot i així, quan tu trobes una torreta, has d'acabar amb la torreta, però de manera creativa. Vull dir, sí. Suposo que us hi heu trobat de dir, vale, tinc una torreta, li puc fer un forat i que caigui per allà, o el puc fer que li caigui un cub, o inclús puc anar, apretar la E, agafar-la i tombar-la, no? Hi ha diverses maneres d'acabar amb les torretes. Sí, o empujar-la per algun lloc, coses així. Ho trobo molt... O sigui, és molt interessant això de que potser t'esperes un joc d'acció on la solució sempre és disparar, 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 però precisament en aquest no, en aquest has de parar, pensar i veure què pots fer. En això té tota la raó. Jo estic bastant d'acord amb el que ha dit, perquè és... O sigui, potser el pitjor, el més violent que pot arribar a tenir és si creues dues torretes o li poses un dels làsers i es cremen, que és quan fan més pena. Sí, també, que exploten. Però és el màxim que pots evitar-ho, perquè és com és el que heu dit. Pots tirar-li un cub, que es tombi i faci un oh no! Sí. S'acabi. I també és o sigui, com a dissenyador de videojocs també s'ha de dir que és un repte complicat fer un videojoc on shooter, precisament, on la mecànica no sigui matar, perquè és una solució força fàcil, força recurrent en els videojocs, que és, vale, doncs, si no sabem què fer aquí, doncs li donem una pistola i que es posi a matar a diversos enemics i a veure si ho aconsegueix. I en canvi, decidir no fer això i fer puzzles i fer una mecànica molt més complicada i més innovadora, és un risc i també un repte força important. Mateu, què més tens per nosaltres? Doncs mira, anem a escoltar una nota de veu, aquest cop de l'update d'avui. Doncs jo vaig descobrir Portal arrel de tenir Steam. Va ser tan senzill com estar donat dalt de la plataforma de Steam. I vaig descobrir Portal 1, el qual el primer cop que el vaig jugar, diguem-ne que no vaig jugar més a 3 nivells perquè no em va agradar gaire. I anys després que va sortir Portal 2, vaig decidir jugar a Portal 2. I aquest sí que em va agradar moltíssim. I jo crec que també té molt a veure amb la història. Amb el fet de que l'1 és com més lineal, en el sentit de que no hi ha un archienemigo, no? Com és la GLaDOS, tot i que sí que existeix. Però en el 2 és com un altre rotllo, no? En plan, l'has traicionat i ella pues, vol venjança i et vol fer passar un altre cop per el que vas passar per l'1. I això està molt guai. A mi em va agradar, moltíssim. Jo crec que és un dels meus top 10 en videojocs, o top 5 i tot diria, de jocs que em porten bons records, que són molt bons i que recomanaria a qualsevol que el jugués, tingui l'edat que tingui, i fins i tot d'aquí 10 anys jo crec que el seguiria recomanant. Val, doncs jo us volia preguntar, Portal o l'1 o el 2 l'heu obtingut de manera gratuïta? No parlo il·legal, sinó... O super rebaixada, va? O de quina manera l'heu obtingut? Perquè jo crec que l'he aconseguit gratis. Jo? Ah, sí, digues tu. No, perdó. No, digo tu perquè m'ho estic pensant. Perquè Portal 1 el vaig provar primer gratuït, però després em vaig comprar en plan, diria que un pack d'Steam, i que em venien en plan
tots els de Half-Life i tots els de Portal o alguna així. Però i en plan bastant, bastant bé de preu. És que els jocs d'Steam sempre, si pilles una bona oferta, estan super rebaixats. Jo és que crec que també que vaig pillar el primer gratis, perquè no sé, és que no recordo, jo recordo que hi jugava, no com el vaig obtenir, bàsicament va aparèixer al meu ordinador. I recordo que el 2 me'l vaig comprar, que em sembla que va ser unes rebaixes d'Steam d'estiu d'aquestes, que devia costar 3 o 4 euros. I recordo que després sí que vaig completar tota la col·lecció de Valve amb un pack d'aquests, i venia Portal 1 sí. I Portal 2. I crec que llavors quan se'm va afegir a la... I vaig tenir tot allà. Algú que ha dit a l'Abde també, que s'ha destacat, és que Portal 1 ho veig força més com una introducció al que és Portal 2, perquè precisament quan estaven desenvolupant Portal 1 i es va estrenar Portal 1, tenim missatges i tenim pistes de Portal 2. Això vol dir que quan encara no havia sortit Portal 1, ja estaven en desenvolupament i força avançat pel que es veu les imatges de Portal 2. I a més, el fet que estigués dintre d'un pack, com és de Orange Box, el que hem parlat abans, després sí que es van vendre de forma independent, però que primer estigués dintre d'un pack i tot això, pot ser com per introduir-lo, introduir una mica a la gent en el món de Portal, veure com reaccionen, per crear una mica d'expectatives a la gent, i després finalment treure Portal 2, que és el joc que molt més currat, molt gràficament, però també de puzzles, molta més història, moltes més característiques, i fent servir gent de l'equip de Left 4 Dead i de Half-Life i una mica de tot. També l'altra cosa que ha dit l'Abde, que trobo que estava... Quina que era? Ara m'he oblidat. Jo volia dir una cosa. Digues. I és que Portal 1 sembla com més una... com una beta. Una mena de... anem a veure què funciona, què no... Bueno, més què funciona perquè què no... de què volen els jugadors? Pues volen més història. Pues ara sabem que ja que estem fent el Portal 2 quasi immediatament... També, sí. Anem a afegir això. Els jugadors ens han demanat més enemics. Pues pam. O ens han demanat, no sé, patata. Sí, ens va servir com a prova per veure què volen i què incorpora. Una mica de tester. De... Sí. També, ara m'he recordat el que volia dir, que era la construcció de personatges. Els personatges, bueno, de protagonista, no sabem absolutament res d'ella, però en canvi, Whitley i GLaDOS, veiem una evolució de personatges força interessant, com GLaDOS deixa d'estar en un moment determinat en el poder absolut i l'agafa Whitley, en canvi el poder, hi ha una mica aquest joc de rols, i també descobrim el passat de GLaDOS i per què pensa de la manera que pensa i per què vol que fem proves. Al final, fins i tot jo diria que es fa com una mena d'aliança, bueno, sí, es fa una aliança al final entre GLaDOS i la protagonista, i acabes fins i tot agafant-li una mica de carinyo a la GLaDOS, en plan, dius, ai, bueno, sí, ets una màquina diabòlica que em vol assassinar, però a la vegada dona com una miqueta de paneta. Sí, és com tendre, en plan, bueno... Sí, acabes entenent per què és com és, per com ha arribat aquí, què li ha passat a la seva vida, i trenca una mica el mite de que els antagonistes, el dolent del videojoc és el màxim dolent i ja està, no? Darrere hi ha una persona o un robot, en aquest cas, que ha passat unes vivències. És que com a dolenta està molt bé, realment. Sí, jo crec que... No sé si tenia algun premi com a millor antagonista de la història dels videojocs. Com a dolenta està molt bé. I ara passarem a... ja cap al final... ja és hora d'anar acabant, però abans anem a dir una cosa negativa i una cosa positiva de Portal. Mateu, vols començar tu? Sí, no sé què comentar de negatiu. Per dir alguna cosa, vale? Algo absurd, completament absurd, que és que simplement en el joc pots prendre mal de les torretes o pots caure o qualsevol cosa. Bueno, caure. O sigui, si caus en l'aigua et mors de seguida, no? Però et pot tocar una bola d'energia i tal. Perds salut, però no veus el valor de la salut. I és una tonteria, ¿vale? Però si hi hagués alguna manera de que t'ho indiqués, si estàs a punt de morir o no, bueno, és igual. I que al final no t'arribes a menjar cap pastís. Ui, lo que ha dicho, ui, lo que ha dicho, l'espoiler. De què qui se l'hai? No vol dir, he dit, potser sí que hi ha pastís, però potser no te l'arribes a menjar.
Alba, tu què? Aviam, li dono la raó al Mateu de... Hi ha una espineta de... On està el... Jo vull pastís. Perquè és com un premi i dius, he fet tots aquests totes aquestes pantalles aquí. Però és que no sé, coses dolentes. Que és massa curt el primer, potser. Possiblement. Sí. Com a sí, problema, sí. Que potser ho compensa amb el segon, que és bastant millor. Perquè clar, si fos més... O sigui, si porta l'1 fos més llarg, però fos igual. O sigui, jo què sé, si fossin 10 hores de joc, però tot el rato iguals, potser sí que es faria pesat. I mm-hmm. això... En canvi, com el 2 hi ha diferents zones, t'explica ah, diferents coses, es fa més contingut. Però sí que és cert, igualment, volem portar el 3 o algú, volem més claro. Història. No, jo... no coneixen sí. el número 3 allà. A Valve no coneixen el número 3. Coneixen Half-Life Alyx. Però no coneixen Half-Life 3. Jo, com a negatiu, diria... Però igualment, ho trobo que ho solventa força bé, que és... Em falta com una mica de algú, o sigui, que no sigui tan lineal. Constantment és molt lineal. En el 2 sí que hi ha un moment determinat que podem com anar a algunes zones poc accessibles i conèixer una miqueta alguna cosa secreta, però en general és, no hi ha cap element amagat. No hi ha altres rutes, no hi ha com col·leccionables, per així dir-ho, entremig. Faltaria com una miqueta de més, una mica de no sigui tot tan lineal. I en quant a positiu, Mateu, tu què? A mi m'agradaria comentar, bueno, doncs, el misteri, com es capgira la història i es va tornant més macabre, tant a l'1 com en el 2. El que he dit, que de cop et vol matar i el meu jo adolescent no tenia per què. I és com patapam, gir d'argument. Però això em va molar bastant. O sigui, podria dir moltes coses bones, però per dir una, pues, em quedo amb aquesta. I tu, Alba? Té moltes coses bones, la veritat. No sé, jo crec... Mira, jo et diria el mode cooperatiu del Portal 2. Perquè tu estàs jugant al Portal 1, i sí, vale, tens el Cubo de companyia, en el Portal 2 tens el Whitley o la GLaDOS o qui sigui, però en el cooperatiu tu jugues amb una altra persona que coneixes, ja sigui, jo que sé, el Mateu, amics, qui sigui. I realment té el puntillo de que... I si li faig un portal als peus perquè caigui? Sí. Això no ho vaig fer, merda. Aquesta jo ho he fet moltíssim. No, sí que ho vam fer, sí que ho vam fer. Fa la gent de... Ui, ups! Aquest puntillo de poder jugar amb un altre i que sí, perquè a més hi ha logros en plan de... Has assassinat a tu compañero. Has assassinat 5 veces a tu compañero, bien hecho. I és com... Sí. Li pots fer que alguna... Jo algun cop al Mateu li he fet que li caigui com alguna planxa a sobre i la xafi, o li... Tenia... Pots fer ponts en un moment determinat amb ponts luminosos, que de cop l'apagues i cau cap a baix. Cosetes d'aquestes. És veritat que està molt bé. Ara sóc jo la GLaDOS, saps? Com de... Jo el que més destaco de la saga és l'humor que té. O sigui, trobo que si no... Li pots treure algun element determinat a la saga, que potser continuaria sent molt bona, però l'humor que té, jo el trobo molt característic, trobo que és el punt clau, perquè el primer, per exemple, seria molt avorrit si no hi hagués la GLaDOS amb aquest xinxe i aquestes rabietes que li donen. Llavors, ho trobo que és l'element clau que li dona precisament que la gent ho vulgui jugar i que s'hagi convertit en un joc força èpic i hi hagi un fandom darrere molt important. I ara anem a les puntuacions. Mateu, quina puntuació li dones tu? Jo, per no donar-li un 10, li donaré un 9,6. 9,6. No pots donar-li 0,5 per fer-lo donar-li. No, perquè és massa baixa puntuació. Massa baixa? Sí. 10 dècimes? Sí, és molt baix, molt baix. Bueno, 10 dècimes, depèn de com. I tu, Alba, què? Jo abans he dit 8,5, però visto lo visto, jo un 9. La pujo un 9. Està ara em tornarà a fer calcular la mitjana. Jo li dono un 10. Vale, llavors tenim un 9,6 del Mateu, un 10 meu, i tu has dit? Un 9. Un 9. Sí. Més. Sumaré. 9, i ara entre 3, aquí la calculadora, un 9,53 de mitjana. A mi em sembla prou bé. Targeta de memòria.
I fins aquí el programa d'avui. Moltes, moltes gràcies a tothom que ens hagi escoltat tant per l'iVoox com pel Twitch, que ara últimament, bueno, des del programa passat ho estem gravant en vídeo i fins i tot ens podeu trobar al YouTube. I recordeu que ens podeu trobar als comptes de Twitch de Gandhi Crash, Gandhi_Crash, i el meu, Gerai Toledano. Alba, moltes gràcies per haver estat un dia aquí amb nosaltres. Per fi has sortit de les teves notes de veu que ens envies sempre, que ens enviaves amb los Sims, i has aparegut. Soc jo. Aquí queda algú pendent perquè l'Alba i la Lorena en el programa anterior et va proposar fer una aliança perquè tu li facis les cases a los Sims i ella fes els personatges. Què li dius? Jo des d'aquí li vull dir que accepto la proposta. Farem una cooperativa. Sí, sí, formem una... Jo faig pisos, ella a famílies. El duo dinàmico. Molt bé, molt bé. I què, Mateu? On ens poden trobar? Doncs mira, recordeu que ens podeu seguir per Twitter al compte @targetamemoria. També ens podeu seguir a iVoox i per rtbc.cat. I si esteu a Cardedeu i són les 5 de la tarda, ens podeu escoltar per Ràdio Cardedeu al 90.7 de la FM els dilluns. I en el proper programa, ja que Mateu ja s'ha acabat aquest videojoc en streaming per Twitch, per aquí, jugarem a Hellblade: Senua's Sacrifice. Si l'heu jugat, ens ho podeu explicar a les nostres xarxes socials o enviant-nos notes de veu a tdm@rtb-c.cat. I recordeu guardar partida. No. No pulses ese botón. Sí, no sabes lo que estás haciendo. No lo hagas. Sí. No lo hagas. Adeu. Haciendo.